Amb l'època estival a la cantonada comencen a arribar les primeres competicions internacionals de piragüisme en les que hi ha una bona representació d'esportistes del Club Natació Banyoles. Aquest cap de setmana els banyolins Albert Martí i Laia Pèlex van ser a Belgrat, on es va celebrar el Campionat d'Europa Absolut. El millor resultat el va obtenir Laia Pèlex, que competia en les dues proves de K2, compartint embarcació amb la seva companya d'entrenaments Natàlia García. A la prova dels 1.000 metres es van classificar per la final A, en la que van acabar cinquenes. El seu temps final va ser de 3 minuts 37 segons i 621 mil·lèsimes, de manera que la banyolina es va quedar a poc més d'un segon de la medalla de bronze que va ser per l'embarcació hongaresa de Noemi Papp i Tamara Sips. La victòria va ser per les poloneses Justina Iskirzika i Paulina Pasek. Als 500 metres, en canvi, Pèlex i García van quedar-se fora de la final en acabar setenes a la semifinal. L'altre palista del club va ser Albert Martí, que competia el seu primer europeu absolut en K1. Ho feia als 500 metres, on va obtenir el passi a la final en acabar tercer. A la final, però, va finalitzar vuitè amb 1 minut 39 segons 183 mil·lèsimes.